tan indispensables són Dumitru i Álvaro Vázquez, que Rodri ha comptat amb ells malgrat que acaben d'aterrar a Tarragona, o millor dit, Almeria, perquè l'antic extrem de l'Alcorcón només l'hem vist en fotografies. A l'exdavanter de l'Espanyol, en canvi, el vam conèixer ahir per sorpresa a la presentació múltiple de cares noves grana. La decisió d'incloure'ls a la llista topa amb les paraules de Rodri d'ahir mateix. Semblava que l'entrenador no tenia pressa per afegir els fitxatges de l'hivern a les rotacions. Los jugadores que tienen que venir, pues cuando vengan, contento de tenerlos, pero ahora estoy muy orgulloso y muy centrado en los futbolistas que jugaron al campo del Rayo y los que han ido viniendo hace anteriormente, que han estado a un buen nivel y creo que se merecen... per mi part, tota l'atenció fins ara. En qualsevol cas, queda clar que el got de la paciència de Rodri envers Delgado s'ha vessat completament i que Estefan Emaná no té lloc al Nàstic. Tots dos podrien abandonar el club de manera imminent. Sense ells, demà a les 6 de la tarda, el Nàstic visitarà l'Almeria, que se situa un punt per damunt dels tarragonins. Pol Valentín i Javi Jiménez podrien ocupar les bandes dels sancionats Abraham i Cacabatze com a únics canvis de l'11 de la victòria contra el Rayo. Els locals encadenen 4 victòries al seu estadi. Nunca hemos ido ni a ningún campo, ni hemos jugado aquí sintiéndonos inferiores con el equipo que teníamos. Siempre hemos pensado que podemos competir a buen nivel, pero que ha habido partidos que no hemos podido dar ese tono, ese nivel, y nos ha perjudicado y se ha creado esa incertidumbre, ¿no? No hemos sido capaces, hemos perdido, ganado, perdido, perdido, ganado, estamos ahí y vamos a ver si podemos mantener una regularidad mayor. En el momento que lo consigamos, podremos empezar a pensar que el equipo ha madurado en todo este aspecto. Serà el segon partit de l'any, el segon també a domicili. Un Almeria-Nàstic que començarà demà a les 6 de la tarda.